No, no, un altro qui no, per favore. Come è che passa això aquí? El wifi no, el wifi no. Per favor. Mare, què ha passat? Home, mare! No has també fora wifi. Sempre passa el mateix en aquesta casa. Calla, i seu aquí una estona, i ben ara trobis qualque llorencina, que si no serem padrins aixors, I no m'avorriré, me diràs aquí enmig. Pot pensar, seu, i veuràs. Res que voleu? Bones em fan. Hola, com estàs? Vine, seu aquí un poc que passa dentro de tu. Mea. I tu, saps res d'en Miquelet? Com està? Fa estona que està un poc millor. I el de Miquelet? És que no tens perdó el net, ara vas de saber tot tu. La tia d'en Paco. En Sollanguet. Hola Maria, què tal? Hola, com esteu? Ai, ja heu tingut la nina, i què li diuen? Li diuen Moana. Què has dit? Mariana. No, Moana. Que nom de bona. I què has trobat d'aquest banc? És un poc lletjó. Poquiota. Poquet bastant. Ja creixerà. Ué, Bernat, que mos dus? Ué, Sebastià. He anat a collir un pedret de tomàtica. De pedra, aquestes de casa grossa per fer un bo. Tot de bou, encara no m'han anat molt bé, tot de tres És ben grossa. I ben d'ara, si m'ajuda a collir un poc de tomàtica... Ui, un altre dia. Vine ara. Un altre dia. Ara bon anaves. Què vostre? Jo t'acompanyo. Estàs pendent, que passi per aquí? Beníssim. Adéu, Bernat. Com va anar el Covid? Jo, ja venen els taronges. És que no suen. Nina, un moment, que m'he d'arreglar, que m'has de treure guapa. Hora d'estar 40 anys sin que ara t'has d'arreglar. Què et de groller, nin? Au, mos veiem demà. Molt bé, jo també entraré. Dios, entraràs a cadira. Ja ho veurem. Què és ara? Sí, Miquel? Sí, no, tranquil. Jo ara sortiré per aquí nostra. Això deu ser qualque quedàs, això. Si sabessis si encara som fadrí. És que faig un paller. Sempre me'n recordaré de totes les baixes. De tots.